ajudeu-me a posar-me aquest mantell prodigiós que ens portarà intactes a l'illa deserta. Fills meus, celebrem que avui fa 20 anys que vivim feliços sense dones en aquesta illa solitària. No sabem si estem sols o amb dones, si som salvatges o civilitzats. No ens interessa i ens convé vestir-nos com a homes. El nostre deure és ajudar aquests homes fins on puguem. Elles! Atau! Hem estat de sort perquè les ones han portat barons com vos i no pas femelles.